Bon dia. Se m'escolta bé? O al revés, a veure. No, ara no, jo crec que sí. Hola, se m'escolta? Vale, ara sí. M'he d'apropar una mica més al micro i ja està. Val, doncs bon dia a tothom. Primer de tot, moltes gràcies per venir. Parlaré en nom de la xarxa per la sobirania energètica, però jo crec que estem sorpreses de que hi hagi tanta gent avui aquí a la nostra presentació i de veritat que us agraïm. Hem omplert la sala i no ho teníem previst. Per tant, moltes gràcies. Em presento, jo sóc el Josep Manuel Arcorpas, sóc membre de la xarxa per la sobirania energètica i també sóc investigador a l'Observatori del Deute en la Globalització i us faré una petita introducció més sobre qui som la xarxa per la sobirania energètica i el per què hem fet aquest informe. Després parlarà l'Anna San Clemente, una de les autores de l'informe, i per finalitzar la meva companya, la Mònica Guiteres, doncs farà la part de conclusions de l'informe. Llavors, primer de tot, qui és la xarxa per la sobirania energètica? Per qui no ens coneixeu, doncs, som una plataforma social que es va fundar l'any 2013, aproximadament, i que la conformen diferents persones a títol individual, però també organitzacions i col·lectius del territori català i que bàsicament es va crear, com diu el seu nom, doncs, per posar la sobirania energètica en el centre, no, del model energètic que desitgem i que per tant ara creiem que també ha de ser-hi en la transició energètica que s'està duent a terme ara mateix. Nosaltres, com he dit, som una plataforma social, formem part llavors de la societat civil i treballem en col·laboració amb les institucions, però sí que creiem que també un dels nostres mandats doncs, justament és aquesta part d'intentar incidir, no, en com volem que canviï el model energètic actual i que camini cap als principis i valors que creiem que ha de tenir un nou model energètic, en el qual creiem que ara mateix no s'està donant tampoc en la transició energètica, i també quin és el model de desenvolupament que volem per a Catalunya en el sector energètic sobretot. Llavors, el que nosaltres creiem és que un dels nostres principis és la democràcia energètica i per tant nosaltres posem molt d'èmfasi en tota la part de participació i per tant creiem que és un dels focus en els quals cal incidir també en l'actual model de desenvolupament d'implantació de renovables, perquè creiem que no hi és o que es podria fer millor en aquest sentit, perquè creiem que justament doncs, la part de participació el que permet és enriquir i que permet doncs, tenir en compte totes les veus però també totes les perspectives que calen tenir en compte i perquè també creiem que l'energia en si, com nosaltres l'entenem, és un dret, no? És un bé comú i que no ha de ser una mercaderia i que això el que fa és que realment doncs, sigui un bé escàs al qual nosaltres creiem que cal deixar-lo de costat a com s'està veient actualment i, per exemple, el que estem presenciant ara mateix no, a Iran i a l'Orient Mitjà, que bàsicament és una guerra per recursos energètics i que bàsicament el que s'està fent és diferents estats barallant-se, per dir-ho d'alguna manera, per poder acaparar aquests recursos i poder tenir o poder seguir mantenint els seus estatus de model econòmic al qual ha desenvolupat i que nosaltres creiem que justament si l'energia es fa des d'una manera distribuïda, des d'una manera que realment atengui a les necessitats de la ciutadania i del territori, doncs tingui una perspectiva molt més cooperativa, no? i solidaritat que no pas de competitivitat i de conflicte, que és el que estem veient actualment. Després, el que ens passa és que quan nosaltres definim aquest model energètic, aquesta transició tan idealista, no? Doncs poques vegades ens diuen que és poc aterrat, no? I que realment el que necessitem com a xarxa doncs, portar una proposta ferma i de com hauria de ser el model energètic i, per tant, entrar en aquests aspectes més tècnics, per dir-ho d'alguna manera, o posar-hi números, no? Que és una que a nosaltres ens és difícil o ens és complicat doncs, pel nostre bagatge o sobretot per les organitzacions de les quals en formem part persones que són membres de la xarxa per la sobirania energètica. I llavors, justament, l'informe que us volem presentar avui anava en aquesta línia, és a dir, de poder posar els nostres principis i els nostres valors, no? Tenir-los en el centre de l'anàlisi i a la vegada doncs, intentar construir un model que a la vegada doncs, sigui rigorós, no? I que es basi en aquesta part de números i en aquesta part de tècnica que moltes vegades
se'ns ha demanat, perquè també creiem que justament la transició energètica a Catalunya, el que ha passat és que hi ha hagut una trencadissa, és a dir, que hi ha ara mateix una polarització entre els actors que formen part d'aquesta transició energètica i que, per tant, no es volen entendre o no volen entrar en espais de diàleg ni de debat entre aquests, sinó simplement s'eviten els uns als altres. I com a xarxa per la sobirania energètica, com he dit, vam néixer també donant suport a les resistències en el territori en contra de megaprojectes renovables, com pot ser el MidCat, com pot ser el Castor, com pot ser la petroquímica de Tarragona, però també creiem que en el moment actual també cal que tinguem un paper potser més de bisagra, en el sentit d'intentar ocupar aquest espai que ara mateix no hi és i intentar posar en diàleg a totes les persones que estan implicades en el sector energètic, i això és el que volem que sigui el nostre informe, que sigui... Nosaltres el que portem no és una proposta tancada, nosaltres el que hem fet, us ho explicarà molt més en detall l'Anna, però que nosaltres el que no hem volgut en cap moment és dir això és el que s'ha de fer, sinó que justament que sigui una eina per obrir aquest debat, per obrir aquests diàlegs entre els diferents actors dels quals ens volem adreçar, ja siguin les institucions, ja sigui l'acadèmia, ja siguin els col·lectius i els moviments del territori. Per tant, creiem que aquest és l'enfocament i el que us volem presentar en l'informe d'avui. Llavors, dit això, el que faré és presentar-vos a les autores. Doncs primer tenim a l'Anna Sant Clemente, que és veïna de Nou Barris i activista, graduada en Periodisme i Ciències Polítiques i amb anys d'experiència en projectes i processos de dinamització comunitària, i actualment treballa com a tècnica de transició energètica a l'associació CEBA i ha participat en projectes com l'impuls de comunitats de recursos, descarbonització de cooperatives agràries, la comunitat energètica del Bon Pastor a Barcelona o la dinamització de la xarxa de comunitats energètiques de Barcelona. L'altre autor és el Paco Jofre, que està entre el públic i és expert en planificació energètica, amb experiència en anàlisi de prospecció a escala municipal i en el desenvolupament d'estudis sobre patrons de consum, tasques que va exercir com a tècnic en l'àrea metropolitana de Barcelona, i també ha treballat com a consultor de projectes d'innovació sobre transició energètica en l'àmbit europeu i local a Ecoserveis, i ara mateix és membre del Consell Rector de la cooperativa de Som Energia. I li dono la paraula a l'Anna. Hola, bon dia. Bé, moltes gràcies a totes per venir i també a la xarxa per aquesta oportunitat. La veritat és que ha estat un projecte al que li hem dedicat moltes hores i en el que hem après moltíssim. Agraeixo també al Jofre la confiança de comptar amb mi. Llavors, jo us explicaré tant els resultats de l'informe com també el seu procés i metodologia, que és important per entendre aquests números o aquestes propostes que fem d'on venen. El primer que m'agradaria destacar són algunes coses que ja comentava el Josep, que ha estat un encàrrec ambiciós, però també alhora molt valent per aquesta voluntat de portar un valor afegit i anar més enllà de la part discursiva, fent aquesta aportació de dades i de solidesa a favor d'un model que garanteix el dret col·lectiu a l'energia dins dels límits del planeta. El títol ja mostra una mica aquesta part ambiciosa, que és quina energia necessitarem el 2050 a Catalunya, propostes per una transició energètica territorial i col·lectiva. En aquest sentit també destaco coses que ja ha comentat el Josep, però que com a consideracions prèvies crec que són importants, que és que entenem que qualsevol planificació estratègica requereix una visió territorialitzada i participativa. Per tant, com també deia el Josep, aquest informe no és una proposta estàtica, sinó un punt de partida obert a una construcció col·lectiva de model energètic per Catalunya. Dit això, avui us plantegem una presentació que segueix una mica el que seria l'índex de l'informe, estructurat en diferents blocs. Un primer que és més procedimental, d'objectius, metodologia, marc de referència. Després un altre apartat més prospectiu, d'escenari energètic en general, perquè fa emissions, consum, pressupost de carboni i també com això s'aterra als diferents sectors. Un altre orientat a la generació per tipologies d'energia renovable i també mapes de distribució territorialitzada d'aquesta generació. Un altre que també aporta aquest valor de no només la part tècnica, sinó propostes polítiques i accions concretes per a aquesta reducció dels consums i de la demanda des de la suficiència. I per últim, la Mònica presentarà les conclusions de tot plegat.
Vale. Llavors, el punt de partida, una mica també com comentava el Josep, és entendre que més enllà d'una substitució tecnològica, aquest informe el que busca és plantejar un model que es troba en la intersecció de 3 principis bàsics per la xarxa per la sobirania energètica, com són, en primer lloc, la sobirania energètica, la suficiència energètica i també la justícia global. Aleshores, la sobirania energètica seria el dret dels individus conscients, les comunitats i els pobles a prendre les seves pròpies decisions respecte a la generació, distribució i consum d'energia. Important destacar que són decisions que han de ser adequades i ajustades a les circumstàncies ecològiques, socials, i econòmiques i culturals i que no afectin negativament a tercers, a altres territoris ni a les generacions futures. Quan parlem de suficiència, parlem d'un posicionament crític i el que fa és prioritzar la reducció i l'optimització energètica, posant en valor sobretot aquelles activitats essencials pel sosteniment de la vida i prescindint de tot el que és la generació fòssil i nuclear. I per l'últim punt, també, no menys important, la justícia global, entesa com el compromís de no perpetuar les desigualtats històriques ni de desplaçar els impactes d'un model energètic a altres territoris ni a les generacions futures de nou. Aleshores, aquests 3 principis, el que hem fet ha sigut agafar-los com a punt de partida, però determinen i vertebren tota l'estructura de l'informe i també els diferents escenaris que han estat quantificats. Perdoneu, que he de coordinar diverses coses. Aquí teníem aquesta diapositiva que explica una mica el que us acabo de comentar de marc conceptual. Com a objectius, ha sigut el que ja us estem comentant, articular i fonamentar una proposta política i tècnica de model energètic per una estratègia de transició planificada, important destacar això, des d'aquests principis de suficiència, justícia i sobirania, proporcionant també aquestes eines analítiques que dotin de solidesa al model. I com a objectius específics, una mica també el que serien els punts de l'informe que he presentat, però el tema de fer una proposta de model de demanda per Catalunya des de la suficiència, oferir també una proposta de generació renovable, territorialitzada i per tipologies de tecnologia i, finalment, recollir recomanacions i propostes d'acció per obrir aquest diàleg i debat plural entre actors sobre el futur model energètic del país. Aleshores, per fer tot això, hem utilitzat un plantejament metodològic, que és la metodologia SER, que són les inicials de suficiència, eficiència i renovables. És una metodologia que no ens hem inventat nosaltres, sinó que l'hem pres de referència d'un informe que es diu Clever, que és un nom que anirà sortint al llarg de tota la presentació, que és un estudi que surt del resultat de 4 anys de treball col·laboratiu entre l'acadèmia i la societat civil de més de 20 països d'Europa. Aleshores, aquesta metodologia el que planteja és seguir aquests diferents passos i per ordre. En primer lloc, revisar les necessitats del model actual per veure com es poden cobrir amb el mínim de consum i de recursos possible, fet que implica necessàriament una reducció de la demanda energètica. En segon lloc, buscar una millora en el rendiment dels processos i reduir les pèrdues al llarg de tot el sistema energètic, utilitzant tecnologies que optimitzin bàsicament la quantitat d'energia que cal per assolir una determinada activitat o servei. I, per últim, cobrir tot el que és la demanda energètica exclusivament amb fonts renovables, sense combustibles fòssils, sense energia nuclear, i en el cas d'aquest informe també és important dir que hem deixat fora tot el que són tecnologies que ara estan en fase d'estudi o de desenvolupament. A nivell de passes també, perdoneu perquè és una mica reiteratiu, però prefereixo explicar bé que l'índex també té a veure amb tot el que hem anat fent i amb el que us explicaré a continuació, que és, en primer lloc, identificar l'escenari de partida i quins són els límits del planeta i els límits no només climàtics, sinó també des de la perspectiva de justícia global. Després, fer un model de reducció de consum en base a aquest criteri de suficiència i aterrar-ho, seria el tercer punt, aterrar-ho per sectors. Aleshores, hem passat a fer la proposta de generació territorialitzada amb renovables i, per últim, també hi ha un punt d'avaluació d'aquest model. Com a elements transversals que hem utilitzat, diguéssim, en tots els passos, hi ha una part de revisió crítica documental, un contrast també participatiu amb tots els membres de la xarxa que s'han implicat en aquest procés i que estem molt agraïdes com a autores també de tota la seva participació i aportacions. I, per últim, també aquesta part de no només oferir números, sinó veure amb quines propostes i polítiques públiques ho podem fer. Aleshores, l'objectiu sempre ha estat això, poder abordar
un model energètic, però també que sigui un model holístic, combinant la part de justícia, equitat i participació amb rigor analític. I ara, passant ja més al que serien els punts com més pròpiament de l'informe, el segon bloc de mapejant el futur, quina energia necessitem, el primer que hem fet és partir de... O sigui, el punt de partida que hem agafat per definir una mica o per pensar cap on volem anar ha estat com estem actualment, no? Aleshores, la referència que hem agafat és el nivell d'emissions de Catalunya, i amb les últimes dades que hi havia disponibles de l'any 2023 ens trobem que Catalunya va emetre 35,16 gigatones netes de CO2 o equivalent a l'any. És una xifra que està lleugerament per sota de la mitjana espanyola i europea, però encara molt lluny del que seria compatible amb els límits climàtics d'escalfament global d'1,5 graus o 2. Aleshores, també és important destacar que l'IPCC, el grup intergovernamental d'experts sobre el canvi climàtic, estableix que l'augment de la temperatura no està directament relacionat amb les emissions d'un any, sinó amb les emissions acumulades. En aquest sentit, el repte és significatiu. I llavors, per poder analitzar una mica el que us deia, cap on volem anar, el que vam fer és prendre de referència diferents escenaris que plantegen reducció d'emissions i veiem que cada un d'aquests escenaris planteja diferents fites per diferents anys d'un percentatge de reduccions. Aleshores, cadascun d'aquests escenaris té associat un pressupost de carboni diferent, que és una quantitat d'emissions total que s'emet fins a arribar a la neutralitat. Gràficament aquí seria com si a cada un d'aquests escenaris pintéssim per sota de la línia tota l'àrea que hi ha d'un color i això ens donaria el pressupost de carboni de cada un d'aquests escenaris. Cal tenir en compte que tots aquests escenaris engloben alguns que sí que directament han estat treballats o pensats en el marc català, com és l'escenari de la PROENCAT, que és la Prospectiva Energètica de Catalunya, que va publicar la Generalitat el 2023, i també l'escenari que surt aquí com a S9 del Comitè d'Experts pel Canvi Climàtic. Aquests són escenaris directament vinculats al territori català i en altres, que són escenaris plantejats a nivell global o pel marc europeu, el que hem fet és ha estat aplicar els percentatges de la proposta de reducció de cada un d'aquests escenaris al nivell d'emissions de Catalunya. Aleshores, tot i que tots aquests escenaris sí que plantegen una proposta, diguéssim, que té en compte l'escalfament, o sigui, lluitar contra l'escalfament climàtic, nosaltres hem volgut fer un pas més enllà i veure quins d'aquests escenaris s'emmarquen en el que és la justícia global, és a dir, tenint en compte el desenvolupament també sostenible d'altres pobles i no externalitzar tots els impactes negatius, diguéssim, del model energètic de Catalunya. I per veure això, el que hem fet ha sigut agafar un topall molt interessant, que agraïm molt la feina feta, de fet, al Comitè d'Experts sobre el Canvi Climàtic de Catalunya, que estableix la recomanació de 325,1 megatones de CO2 o equivalent netes com a pressupost de carboni total i just dins dels límits d'escalfament global. Què vol dir aquest llindar i aquest topall just? És un topall que literalment el que recull són diferents dimensions de l'equitat. Per exemple, recull la igualtat, és a dir, que a nivell global hi pugui haver les mateixes emissions per càpita, responsabilitat també, és a dir, contribució històrica dels diferents territoris al canvi climàtic, la capacitat també, qui més pugui contribuir a la reducció d'emissions que ho faci, i el dret de desenvolupament sostenible de tots els pobles. Aleshores, el que hem volgut fer és veure quins dels diferents escenaris de proposta de reducció d'emissions s'engloben per sota d'aquest pressupost just de carboni. I el que veiem clarament és que d'una banda tenim l'escenari que planteja el Comitè d'Experts pel Canvi Climàtic de Catalunya i l'escenari Clever. Com es veu també aquí, la PROENCAT, tot i que planteja, com veurem més endavant, una reducció de la demanda energètica del 29,2%, estaria per sobre d'aquest pressupost just que té en compte la justícia global. Partint d'aquí llavors ha sigut quan hem pogut traslladar totes aquestes dades a escenaris de reducció de la demanda energètica. Aquí.
Vale. Aleshores, el Proencat, tot i que estigui per sobre, l'hem agafat com a marc de referència al final, com a escenari que té moltíssima informació que ens permet també construir els altres models més justos de demanda. No hem pogut agafar l'escenari del comitè d'experts del canvi climàtic, perquè hi ha tot un tema d'operacionalitat o operativitat entre les dades. Llavors és un escenari que està construït i plantejat per estudiar el pressupost de carboni, però no es tradueix a una demanda energètica. És a dir, és un estudi que està només enfocat a com ha de ser la reducció d'emissions, però això no ens ha permès extrapolar-ho a un escenari de demanda energètica. Sí que ho hem pogut fer amb l'escenari Clever, que planteja una reducció del consum energètic del 45% des del 2022 fins al 2050, i després hem agafat de referència un altre estudi, Decent Living, que són aquests escenaris de vida digna, que s'han d'entendre com un llindar, que és un estudi que bàsicament el que fa és definir una reducció dràstica del consum energètic fins a uns mínims d'energia necessàries per mantenir, diguéssim, la vida digna de tota la població mundial dins dels límits d'escalfament global. Aquest estudi quantifica pel 2050 una forquilla de consum energètic situada entre 15 i 24 gigajoules anuals per càpita, i això representa una reducció de la demanda energètica global d'entre el 65,3 i 78,3%, és a dir, molt. Aquest estudi també és important, quan diem aquests consums mínims o aquesta vida digna, com que l'estudi està fet a nivell internacional, a l'hora d'aplicar-ho al context català hem de tenir en compte que això representa modificar algunes de les qüestions de les nostres condicions de vida, i una dada que és bastant representativa és que actualment a Catalunya la mitjana d'espai residencial és de 33,6 metres quadrats per persona, i aquest estudi planteja, des d'aquesta perspectiva de justícia global, que per respectar l'equitat això hauria de passar a ser entre 15 i 20 metres quadrats per persona l'any 2050. Aleshores, recollint tots aquests escenaris, i també pel que us comentava abans de la possibilitat de tractar algunes dades i altres no, el que hem fet és aterrar-ho per sectors. Aquest aterratge per sectors només l'hem pogut fer amb el Clever, perquè l'escenari vida digna el que fa és parlar de necessitats enteses com a higiene, habitatge, alimentació, vestimenta, diguéssim, i clar, planteja el consum energètic amb aquestes necessitats, però on intervenen diferents sectors. Llavors no hem pogut fer la translació, diguéssim, d'aquest escenari, el que seria la proposta de reducció per sectors, però sí que hem agafat l'escenari Clever i hem plantejat el que seria una reducció mínima de la demanda energètica sectorialitzada. Aquí teniu les dades dels percentatges que us comentava. I aquesta traducció de l'aterratge del model a la reducció per sectors planteja una reducció del sector primari de la demanda energètica total del 33% des del 2022 fins al 2050, en serveis seria del 38,65%, un 56,3% en el sector domèstic, en la indústria un 26,12% i un 60,43% en els transports, és on es planteja una major reducció. Aleshores, això el que ens dona és aquest canvi, diguéssim, en la distribució dels consums de la demanda energètica de Catalunya total, on el que veiem principalment és que hi ha una dràstica reducció del pes dels transports. Ara ho deixem aquí i passarem a la generació, que seria com l'altra cara de la moneda, és a dir, el consum, la generació, però sí que en el quart punt reprendrem les diferents propostes que recull l'informe per passar i per concretar aquestes reduccions, és a dir, més enllà de números, com ho podem fer això. Llavors, com us deia, l'altra cara de la generació seria... l'altra cara del consum seria la generació, i en aquest sentit, actualment a Catalunya, és a dir, el 2024, el 12,8% del consum total va ser de fonts renovables. Això vol dir que tota la resta no ho va ser. Són 7.160 gigawatts hora de generació autòctona i 5.734 gigawatts d'energia importada, dada que també ens sembla important.
Aleshores, com veiem aquí a la diapositiva, el Parc de Generació Renovable de Catalunya està distribuït en diferents tecnologies. La majoritària és la hidràulica, que encapçala la potència amb gairebé 2.000 megawatts, seguida de la fotovoltaica, tant en coberta com a terra, que està poc per sobre dels 1.500 megawatts, l'eòlica, en torn als 1.400 megawatts, i finalment altres, que recull la part de solar tèrmica, altres renovables i residus renovables que complementen amb entorn a 100 megawatts restants que fan tot aquest mapa de distribució. Dins de l'informe també el que hem fet és recollir en el que veieu a la vostra esquerra, si no m'equivoco, el que és, cada tecnologia com es distribueix segons la mida de les instal·lacions, tant en potència general com en percentatge. És a dir, hem volgut veure no només el tipus de tecnologia, sinó si aquestes instal·lacions són grans, petites, mitjanes, perquè això també ens dona informació una mica de qui està gestionant aquesta generació d'energia. Aleshores, totes aquestes dades, si les traslladem al territori, ens donen aquest mapa que veieu. Les rodones més grans, diguéssim, són instal·lacions més grans i les hem tipificat segons el tipus de tecnologia. El que hem fet també és veure com això es tradueix a... Això són dades actuals, del mapa de generació renovable actual. El que hem fet és traduir com això es distribueix al territori segons població i segons superfície per comarques. I ens dona aquests mapes que no entraré en detall, però a l'informe els podeu consultar. El que sí que veiem, i és important destacar d'aquí, és que hi ha algunes zones que concentren el major impacte del model energètic actual, és el que conegudament s'anomena com a zones de sacrifici. I aleshores el que hem fet nosaltres ha sigut partir del PROENCAT, però traslladar la proposta de generació als diferents escenaris que s'ajusten a tots aquests principis de la xarxa, com són el Clever i els 2 escenaris de vida digna. En aquest sentit, és important comentar que el que hem fet ha sigut mantenir la ràtio i la diversificació entre tecnologies que planteja el PROENCAT, assegurant un mix equilibrat que proporciona estabilitat i robustesa al sistema. No hem volgut tocar això perquè al final entenem que l'encàrrec i les nostres limitacions també tenen en compte integrar altres sabers, com és el que hi ha darrere del PROENCAT. Aleshores, mantenint una mica aquestes ràtios, sí que el que hem fet ha sigut una nova o nous escenaris de proposta de generació que principalment el que plantegen és reduir aquelles tecnologies que tenen un major impacte pel territori o que necessiten una alta inversió o que tenen més dificultat de descentralització, com ho són l'eòlica i la fotovoltaica a terra. Com comentàvem abans també, això és una proposta, són uns números, és una possibilitat, però es podria fer el mateix, per exemple, tenint en compte criteris de flexibilitat o materials crítics. Nosaltres presentem aquests números com a una opció. Dins de l'informe sí que també recollim els raonaments i els fonaments de cada una d'aquestes tecnologies, és a dir, perquè algunes les reduïm més o menys, etcètera. Ara no entraré en el detall d'això, després sí que en les preguntes. El que sí que veiem és que els escenaris Clever i sobretot vida digna mostren una transició que busca i que permet allunyar-se més d'aquest model centralitzat. I alhora també veiem clarament que a major grau de reducció de la demanda hi ha més marge per poder disminuir les tecnologies que tenen un alt impacte territorial i social. I d'aquí, d'aquests escenaris o models de tecnologies renovables, se'n deriva una ocupació del sòl, que nosaltres hem calculat també tenint en compte els paràmetres, diguéssim, i les ràtios que planteja la PROENCAT. I aplicant-ho, diguéssim, a l'ocupació del sòl de cada una de les tecnologies. Val a dir que sabem que després publicacions més recents de l'ICAEN tenen en compte unes ràtios més baixes, sobretot pel que fa a l'eòlica. Aleshores, aquí hi ha uns números d'ocupació, uns percentatges, diguéssim, d'ocupació
d'ocupació del sòl, però que si apliquéssim aquestes altres ràtios que darrerament ha presentat l'ICAEN, això canviaria. Val a dir que l'informe, tot i que l'estiguem presentant ara, el vam tancar a finals d'octubre. I aleshores, d'aquesta ocupació del sòl, passem a un dels elements centrals del debat i també un dels reptes més grans de l'encàrrec, que ens ha portat moltíssim temps i ens ha portat també al límit de poder pensar i aportar dins dels nostres coneixements i capacitats, que és com això es tradueix dins de la nostra proposta prospectiva al territori. Aleshores, el que hem volgut fer és tenir en compte criteris tècnics però també ambientals i socials. I hem agafat de referència les diferents dades que veieu aquí. D'una banda, la potència que ja existeix, que ja està instal·lada als territoris, la població també, per tenir en compte els consums de les diferents comarques, intentant poder equilibrar aquests impactes del model energètic i de les zones que carreguen més efectes negatius, diguéssim, però després també hem tingut en compte la disponibilitat d'espais antropitzats, és a dir, poder prioritzar, sobretot amb el que és la fotovoltaica, zones de cobertes, polígons industrials, àrees logístiques, etc. I també hem tingut en compte, diguéssim, el que són espais naturals o zones de boscos, amb la voluntat de poder protegir totes aquestes zones del territori. Amb això una mica el que buscàvem és poder plantejar un model que es vertebri a partir de la corresponsabilitat, és a dir, que cada comarca pugui contribuir una mica tenint en compte els seus consums, les seves capacitats i la seva disponibilitat d'espai adequat, sabent que també hi ha moltes limitacions i que alhora són números, com dèiem abans, orientatius, que és com una primera proposta amb voluntat de que sigui equitativa, però no perfecta, segur. Aleshores, ara us presentarem diferents mapes, n'hi ha 4 en total, primer us els explico abans de passar la diapositiva. El primer és de la proposta de potència a instal·lar segons comarques, estan diguéssim per colors, és molt gràfic. Després n'hi ha un altre que seria la proposta de prospecció de potència total final, és a dir, la que ja hi ha més la que proposem instal·lar. Primer us ensenyo aquests. El que veiem aquí primer és que la nostra proposta prioritzaria instal·lar la major potència al Barcelonès, bàsicament la gran comarca consumidora d'energia, i després també surten destacats l'Alt Empordà i el Segrià. Això té a veure també amb potencial eòlic, que no ho he dit abans, però hem tingut també en compte el potencial eòlic de les diferents comarques. I després, en números absoluts, es veu que destaquen el Barcelonès, el Vallès Occidental i el Baix Llobregat, i també altres comarques, com deia, que tenen un alt potencial de generació eòlica. Les següents que us mostro, que canvien també una mica, ho hem volgut recollir en diferents mapes perquè segons com es presenten les dades es pot problematitzar d'una manera o d'una altra. Nosaltres el que hem volgut fer també ha sigut no només presentar un mapa, sinó presentar-nos diversos per poder veure una mica aquesta complexitat i diversitat territorial de la transició energètica segons com es llegeixi i amb voluntat d'impulsar aquest debat territorial i sobretot també interterritorial per poder treballar en un model que sigui descentralitzat, equilibrat, arrelat i en base a la sobirania. Llavors, els altres mapes que us presentem aquí, que veieu que canvien molt, el que està més fosc, és com aquesta potència es distribueix per càpita, segons el territori, i com es distribueix segons superfície de cada comarca. Llavors, veiem que tot i que hi hagi més intensitat energètica a nivell de superfície, principalment a comarques de la costa, tot el que és, diguéssim, l'eix interior i occidental de Catalunya contribueix molt més quan passem a mirar aquestes dades per càpita. I anem bé de temps, no? Més o menys? Un altre element molt important i destacat són els sistemes d'emmagatzematge, les bateries, perquè ajuden a optimitzar i permeten bàsicament fer front també a les intermitències de generació de les renovables. El que us explicaré ara són punts que a l'informe estan una mica més desenvolupats, que ho passarem una mica per sobre.
Diguéssim, a la taula que hi ha en aquesta diapositiva veiem que això, que els escenaris Clever i Vida Digna permeten reduir la demanda energètica i, per tant, minimitzar entre un 68 i un 18% la necessitat d'emmagatzematge respecte a la ProEncat, i això, d'una banda, redueix inversió, però alhora també minimitza els impactes socioambientals que hi ha derivats de l'extracció dels materials crítics que es necessiten per fabricar aquestes bateries. Amb el finançament, els percentatges són semblants. La ProEncat planteja una inversió pel total de tecnologies de 51,5 milions d'euros, i els altres models redueixen el cost entre un 17 i un 63%. I d'altra banda, el que veieu que està com destacat, subratllat en taronja, és el tema dels punts de connexió a la xarxa, que podríem dir que és el principal coll d'ampolla de la transició energètica descentralitzada a Catalunya. La xarxa de distribució és una infraestructura essencial, és la xarxa que connecta la generació amb el consum, i el que passa actualment a Catalunya és que això no està desplegat com veieu en el mapa, no està desplegat de forma equitativa en el territori. Hi ha una gran escassetat de punts de connexió a la xarxa, sobretot el que són les zones rurals o interiors, que queden marginades d'aquesta opció de poder introduir-se a la xarxa i, per tant, de generar de forma descentralitzada. Aquesta configuració el que fa és que hi hagi un fre molt directe a la implementació de projectes de petita i de mitjana escala, també d'instal·lacions d'autoconsum i d'iniciatives comunitàries de compartició d'energia, com deia, sobretot a les zones més rurals. I ens sembla important destacar aquí, des d'una vessant més política, que això no és que sigui una disfunció, una asimetria sin más, sinó que és part justament d'aquest control corporatiu que presenta el model i el sistema energètic, i el que afavoreix al final és que hi hagi una implementació de grans parcs de generació lluny del control ciutadà i en mans de grans operadors privats. Aleshores, des de l'informe i també des de la xarxa, el que es planteja és una inversió decidida en aquesta xarxa de distribució, però també transparència i control públic en els criteris d'assignació de capacitat i de gestió d'aquests punts d'accés a la xarxa. Aleshores, també creiem que és important, tant en el tema dels punts de connexió com al final en l'emmagatge i en tota la generació, no només les dades, diguéssim, de la quantitat d'energia que generem, sinó també qui la gestiona i qui pren decisions sobre aquestes infraestructures energètiques. Des de la xarxa s'està a favor del control democràtic, d'apostar sempre que sigui possible per la gestió público-comunitària d'aquests recursos per treure de les mans de les grans corporacions, i al final és el que això ens permet orientar el sistema cap al bé comú. Ja gairebé arribant al final, també hem fet una part d'avaluació del model, que ens sembla imprescindible en qualsevol proposta al final que té a veure amb les polítiques públiques. El que hem avaluat són números del Clever, que és el que ens ha permès una mica fer diguéssim, també l'aterratge per sectors. No us he comentat, però els mapes són del model Clever, l'hem agafat com a mínim dins de la justícia global. Els altres escenaris plantejarien una major reducció, però com que amb el Clever és amb el que hem pogut fer tot el tema de l'aterratge per sectors, és el que hem agafat també per fer els mapes de distribució del territori. I aquí teniu l'avaluació, simplement per comentar-ho. I llavors la gran pregunta és com fem tot això, com fem que tots aquests números siguin possibles. Aleshores, més enllà de la proposta energètica i de forma molt esquemàtica i sense entrar en detall operatiu, per un tema també de limitacions de l'informe que segurament no era prioritari, però igualment el que hem fet és un recull de propostes de polítiques públiques i d'accions concretes per orientar aquesta transició que entenem que ha de ser transversal i afectar una mica a tots els sectors. Aleshores, us ho llegiré, perquè ho deveu veure petit, això tampoc m'he preparat tant, simplement us ho llegeixo. Pel sector primari el que es planteja són mesures de circularitat i de proximitat, bàsicament. També tenir en compte una producció que pugui ser regenerativa i resilient, tenint en compte tots els impactes del canvi climàtic que ja està veient al nostre territori, amb sequeres, grans pluges, alercats, etc.
revaloritzar també tot el que són coneixements tradicionals i pràctiques que requereixen un baix consum energètic, treballar també per un model alimentari sostenible, jo crec que segurament tothom ho sap, però el consum de carn i la indústria càrnica catalana és una gran consumidora i contaminadora. I després també treballar tot el que té a veure més amb l'eficiència i la innovació tecnològica. Si veieu una mica el que us plantejava abans de la metodologia SER, és a dir, primer la suficiència, després l'eficiència i per últim les renovables, és també una mica com hem treballat aquestes diferents propostes. Perquè fa els serveis i el domèstic, seria força semblant, és reduir la demanda energètica i optimitzar els espais i les infraestructures, transformar una mica la forma de model de serveis amb un plantejament ecosocial, és a dir, prioritzant el que són les activitats essencials per la vida, i després treballar tot també la reducció, la circularitat i el disseny responsable en totes les activitats i serveis. Pel que fa al sector domèstic, aquí tenen a veure tant coses d'optimització de consum, és urgent fer una rehabilitació del parc d'habitatges de Catalunya i treballar tot el que té a veure amb la suficiència energètica a les llars, però també treballar per l'equitat residencial i pels drets energètics en el context més actualment en el que estem, on el lloguer i l'accés a l'habitatge és un clar factor de desigualtat i de precarització de la població catalana, frenar també el creixement de la superfície residencial, és a dir, si estem dient que per ajustar-nos a la justícia global hauríem de reduir l'espai residencial per persona i sabem que hi ha moltíssimes cases buides, segurament no té sentit ampliar la superfície residencial, sinó més aviat legislar i controlar aquests espais que ja estan buits i disponibles. A nivell industrial, suficiència, circularitat, eficiència i substitució tecnològica, molt lligat també a la metodologia SER, i els transports, que és el que es planteja una reducció d'un percentatge més important. D'una banda, creiem que el que s'ha de fer també és intentar afavorir la reducció dels desplaçaments i de les distàncies, i afavorir també canvis modals en la mobilitat, mobilitat activa, però també tot el que té a veure, ho sabem totes, amb els trens, amb l'electrificació i també amb la compartició de vehicles. Creiem que no és sostenible, de fet, una reducció del 60% en els transports no és sostenible fent un canvi només a vehicles elèctrics, sinó que el que cal és moure'ns menys i compartir molt més el transport. I per descomptat també tot el que té a veure amb l'aviació i amb la mobilitat marítima, que són grans consumidores d'energia. Fet aquest repàs per sectors... que no us havia passat aquí, disculpeu. També és important dir que tot i que hem fet aquestes propostes una mica per sectors, hi ha diferents mesures que estan interrelacionades entre elles i hem volgut destacar també com 3 esferes que ens semblen claus, més enllà de les polítiques concretes per sectors, per a aquesta transició energètica i ecosocial a Catalunya. Serien les 3 que veieu aquí, política fiscal, tot el que té a veure també amb la cultura, valors socioculturals i la governança com a forma de prendre les decisions. A nivell de fiscalitat, la fiscalitat més ecològica és la fiscalitat progressiva, és a dir, qui més té i qui més guanya, que pagui proporcionalment més, no té gaire misteri. En l'àmbit cultural, entenem que totes les transformacions que plantegem requereixen canvis profunds en el sistema de valors i de creences. Som conscients que la cultura amplia les possibilitats d'elecció i de llibertats de totes nosaltres, però que la cultura també és una eina de poder i de reproducció de les dinàmiques neoliberals. En aquest sentit, entenem que la cultura i l'educació han de tenir un paper clau per construir un sentit comú que es basi en la sostenibilitat i la justícia social i que és important generar noves narratives però també alternatives materials que permetin imaginar i construir aquestes formes de vida més sostenibles, més justes i compatibles amb els límits ecològics del planeta. En aquest punt m'agrada destacar que hi ha diversos estudis que relacionen de forma clara la disminució del temps de treball amb la reducció d'emissions de qualsevol societat o país.
I per últim, la governança com una forma de prendre decisions comptant amb la diversitat d'actors. Crec que el Josep també feia referència a això al principi, no? Podem comptar tant amb l'àmbit públic com també amb la societat de forma col·laborativa per poder abordar problemes complexos de forma coordinada, democràtica i participativa. I aquí l'últim que us destacaria abans de passar a les conclusions és el paper que tenen clau, creiem, i significatiu les comunitats energètiques locals com a eina per impulsar una transició energètica que sigui democràtica, territorialitzada, descentralitzada i inclusiva. I us passo a la Mònica. Sí. Ara? Perfecte. Gràcies, Anna. La veritat és que per part nostra hi ha una profunda admiració per la feina que heu fet, tant tu com el Paco, i la nostra tasca una mica és agafar tot això que hem pogut recollir i que això sigui un punt de partida, no una fita, no l'última parada. Per nosaltres és un inici obert absolutament al diàleg, perquè no som les úniques que estem fent aquest esforç, afortunadament, d'intentar concretar com és aquesta transició energètica. De fet, fa uns dies compartíem amb l'IA Eden, Salvem l'Empordà, que ara just s'ha aixecat i no hi és, està aquí. Diferents informes també que elles han fet sobre com fer aquesta transició energètica en quant a la instal·lació de renovables. Nosaltres no som expertes en quin és l'anàlisi detallat dels impactes ambientals, nosaltres no hem entrat en aquest estudi a veure si podria haver repotenciació de les instal·lacions existents, no hem entrat a les renovables no elèctriques, per tant, com hem dit ja diverses vegades, els límits d'aquest estudi que fem des de la societat civil són molts, però les ganes també són moltes. Llavors, compartir-vos, sense allargar-me molt, algunes d'aquestes conclusions o recomanacions, que partim d'aquesta base que la transició energètica no és opcional, que les renovables i les millores tecnològiques hauran d'anar acompanyades sí o sí de mesures de suficiència, que no hem d'escollir i que, per tant, si no fem les dues coses, hi ha impactes irreversibles per les poblacions, per les comunitats, pels ecosistemes i problemàtiques i conseqüències agreujades, també per les generacions futures. Això fa que necessitem una planificació altament participada. Hem de ser molt exigents amb això. I una planificació altament participada, de llarg termini, però que implementem des d'ara mateix. Ha de tenir rigor tècnic, per suposat, però nosaltres sempre hem dit que la cultura dels experts no ho pot dominar tot i que, per tant, necessitem els coneixements de base, de la ciutadania, de les persones afectades, de les comunitats i municipis, comarques, etc. Una construcció des de la base, on aquestes comunitats energètiques estan al cor de tot això, però que sabem i ens han dit que a nivell tècnic és impossible que només amb comunitats energètiques ho puguem fer tot. Necessitem també projectes de mitjana escala, projectes de país amb inversió público-comunitària i que no estiguin marcats per mercats financers o actors eminentment que estan buscant el lucre econòmic, pels quals els projectes petits o les comunitats energètiques no són un projecte interessant per invertir, però per nosaltres sí. Per tant, hem de trobar aquest encaix. Necessitem també plantejar-nos que si no fem una reducció, hem plantejat diversos escenaris, segons la capacitat que tinguem de fer un escenari major de reducció, això determinarà també si calen o no projectes de més mitjana o gran escala. Per tant, quan més exigents siguem en canviar els imaginaris de quins són els consums necessaris, podrem protegir més els territoris on instal·lem aquestes renovables. Si no plantegem escenaris exigents en aquest decreixement, òbviament, els petits i mitjans potser no seran suficients. Per tant, són preguntes incòmodes que ens hem de respondre. També necessitem aquesta implicació multiactor, diferents nivells de participació i sabem que hi ha la participació ciutadana des de la informació, molt important la informació, però és el primer estadi. Després també tenim la consulta. A la consulta ja tenim més marge des de la societat civil per decidir. I després de la consulta hi ha
el dret a decidir. És a dir, com podem fer perquè aquest àmbit de participació ciutadana sigui complet, no sigui merament informatiu ni merament consultiu. Com ho fem, això? Serà complex, ho sabem, però cal aquest debat nodrit, rigorós, però també, com deia abans, els sabers des d'una perspectiva més diversa i també ecofeminista, on no només lo tècnic i allò que genera benefici econòmic està al centre, sinó també allò que sosté la vida. Necessitem una perspectiva sistèmica i solidària, per tant, mecanismes de compensació i posar al centre els projectes de vida i els modes de vida d'aquells territoris on s'instal·len les renovables i segurament un pacte, un consens social de que volem prioritzar espais antropitzats, espais degradats, però també un consens social de que han de ser una majoria de promotors público-comunitaris. També iniciatives ciutadanes sòlides, que estiguin dotades de recursos, eines legals, financeres, tècniques. No podem anar amb una mà davant i una mà darrere per fer tots aquests canvis que volem fer. I també tenim algunes reflexions sobre aquesta visió solidària. Òbviament, equilibrar aquest debat que portem tenint entre allò urbà i allò rural, però també intentar no entrar en essencialismes, no simplificar, no fer debats buits on hi ha millor qualitat de vida. Segurament és molt més complexa que urbà-rural. Per tant, aquí proposem diàlegs oberts i que permetin també parlar d'altres desigualtats. La dicotomia urbà-rural n'és una, però n'hi ha d'altres. També tenim al nord global, al sud global, pobles dels que històricament s'han estat extraient recursos i davant dels quals també tenim una responsabilitat històrica. També hi ha desigualtats a nivell de gènere, sabem que hi ha una feminització de la pobresa energètica també, i que també, per exemple, no volem que les conseqüències de tots els reptes que tenim per davant recaiguin més sobre famílies vulnerabilitzades o sobre pobles dels quals històricament s'han extret més recursos. Per tant, caminem amb aquesta proposta, en aquest obrir un diàleg d'equitat, de justícia global, que sovint queda fora de molts debats sobre la transició energètica i, com deia abans, nosaltres no som les expertes en els impactes sobre el paisatge i sobre la biodiversitat, perquè tinc companyes que han treballat molt en això, però sentim que la nostra responsabilitat com a xarxa per la sobirania energètica és dir que també hi ha impactes sobre altres sobiranies, com per exemple la sobirania alimentària, sobre la sobirania dels altres pobles, i també impactes, si no anem encarant tots aquests reptes, hi haurà impactes sobre la participació i la democràcia energètica. També sobre anar, no sé si aprofundint, però allargant la dependència que tenim dels recursos energètics d'altres territoris i com es va complexitzant la geopolítica d'avui dia, que es converteix ja directament en rearmament i en remilitarització. Haurem de fer segurament moltes renúncies, haurem de negociar quins són aquests mínims per crear un model sòlid i també haurem de ressignificar algunes expressions que semblen molt ideològiques, però que nosaltres estem cada cop més intentant concretar. Reduir el consum d'energia com a mínim, que és l'escenari Clever, en un 45%, ja ens han dit moltes coses, ens han dit que no és possible, ens han dit que és molt ambiciós, però per nosaltres no és intercanviable amb la instal·lació de renovables. Necessitem les dues coses, perquè és l'única manera de garantir que l'energia sigui un dret i no un luxe i que no estiguem sotmesos a crisis globals, que ja anem tenint una mica d'experiència en els últims 5 anys que n'hem tingut diverses. Tampoc volem estar depenent d'actors que estan orientats al lucre i que creuen que l'energia és una mercaderia. I per últim, seguir passant a l'acció per garantir que la vida i els límits del planeta estiguin al centre del sistema energètic. Volem redefinir el benestar més enllà del consum i entendre la suficiència com a quelcom positiu que associem a un bon viure, com dirien des dels pobles indígenes, i comptem amb totes vosaltres per intentar fer-ho possible. Gràcies.
Hem convidat, us hem convidat a totes, però sí que hem volgut fer un petit recull representatiu de diferents institucions, plataformes ciutadanes, actors municipals o comarcals i lluites del territori, perquè pensem que totes vosaltres sou necessàries en aquest debat i, com dic, aquest recull representatiu que l'hem situat a la fila 0 i que ja us agraïm d'entrada que poseu veu, són les intervencions que hem pensat per iniciar aquesta part més de conversa. Així que a cadascuna de les que han assistit a la fila 0 us donaríem aquests 3 minutets perquè pugueu fer una primera reacció, sabent que fa 30 minuts que teniu l'informe a les vostres mans i que la conversa, com dic, serà llarga i no l'acabarem avui. Així que endavant a totes les que esteu a la fila 0. Molt bé, moltes gràcies. Arnau Comas, de la MEP, Associació de Municipis i Entitats per a l'Energia Pública. Molt ràpid. Felicitar-vos perquè, clar, és fonamental per intentar fer tota aquesta transformació analitzar el que tenim i planificar cap a on anirem. Per nosaltres, com sabeu, treballem en el que és el control públic de la xarxa de distribució, que és un element essencial perquè tota aquesta transició pugui ser disponible. Com deia abans l'Anna, em sembla, no és casualitat que els punts de connexió estiguin on estan. Això respon a una lògica fonamentalment del lucre privat i en aquests moments, com a mínim, aquesta feina de planificació i d'anàlisi és fonamental perquè no tenim ni tan sols bona part de la informació que necessitaríem perquè com a agents, diguéssim, públics comunitaris puguem acabar definint quin és el futur que volem per a aquesta transició energètica. Per tant, felicitar-vos i simplement dir també que en tota aquesta feina cal la màxima força de transformació per fer que tots aquests actors puguem accedir a la informació i puguem avançar més en aquesta dinàmica de planificació pública i cal treballar conjuntament per fer canvis normatius que així ho preveguin, diguem-ho, perquè en aquests moments, com sabeu, aquest espai fonamental per tot el que és la transició energètica i pràcticament abandonat en l'anàlisi, que és la distribució, la xarxa de distribució, resta en mans absolutament privatitzades. Per tant, ja està. Gràcies per la feina, gràcies per l'esforç i sabeu que estem col·laborant amb tot això i amb altres aspectes tangencials. Gràcies. Hola, bon dia. Jo soc el David Villar, de l'Institut Català d'Energia, de l'ICAEN. I, en primer lloc, també agrair-vos la invitació. Segurament que ha estat una feina complicada, moltes hores no només d'escriure, sinó també de debatir, d'analitzar dades, de pensar, i tots els que hem participat en algun exercici d'aquest tipus, doncs realment coneixem la dificultat de fer-ho. Segur que aquest estudi aportarà el seu granet de sorra dintre del debat sobre com hem de fer la transició o com estem fent la transició energètica a Catalunya. A partir d'aquí, 4 punts que m'he apuntat en el meu cap per comentar. El primer, és obvi que l'estudi presenta un canvi de model socioeconòmic respecte a l'actual. Aquí, quan comparem, si fem una comparació amb la ProEncat, que l'heu fet, veiem una gran diferència, és obvi. Jo aquí trobo a faltar, no sé quin model socioeconòmic en xifres preveiem de cara a futur. Quina activitat econòmica preveiem? Augmentarà l'activitat econòmica? El PIB augmentarà? No sé, pregunto. La població, vull dir, potser li falta un toc de comunicació d'aquestes dades perquè la societat hauria d'entendre també què és el que implica. Quan estem parlant que hem de passar a consumir 15-24 gigajoules per any, o l'escenari Clever, com afectarà la nostra vida, com afectarà a l'ocupació, com afectarà l'activitat econòmica. M'agradaria veure-ho en aquest estudi. Segon punt, comentàveu que aquest objectiu del 45% de reducció d'emissions és... Perdó, 45% de reducció de consum d'energia, 66% de reducció d'emissions. És molt ambiciós, impossible. Comentàveu que deien algunes persones, jo m'afegeixo al grup, us ho dic clarament, i vaig intentar explicar-me per què. Sovint traslladem directament als objectius europeus, per exemple, el 55% de reducció d'emissions respecte al 90%,
el traslladem directament a Catalunya. I pot semblar que nosaltres haguem de fer el mateix esforç perquè hem traslladat aquest mateix objectiu. Realment no és així. I no és així perquè entre els anys 90 i 2005 Catalunya, igual que la resta d'Espanya, va tenir un creixement en les seves emissions. I, en canvi, a la Unió Europea va estar baixant. Va baixar durant aquells anys. Això fa que, en termes d'esforç, que aquí és on està la clau, en termes d'esforç, si nosaltres traslladem un objectiu de manera homogènia, ja sigui el 66, el 55 o el que sigui, estem fent nosaltres haurem de fer més esforç que altres regions de la Unió Europea. I això és important saber-ho. Pot tenir sentit plantejar aquest objectiu? Sí, però s'ha de comunicar, s'ha de dir bé que això ens suposarà a nosaltres, per a Catalunya, un esforç superior des d'avui fins al final del període 2030. Següent punt, el tema de implantació de renovables. Evidentment, clar, amb una demanda energètica més baixa, doncs, aparentment es podrien prescindir de generació renovable. Per tant, sí, menys renovable a terra, ok. Però, clar, és que no és l'escenari que nosaltres veiem a nivell de demanda, per tot el que havíem comentat abans. Per tant, sí, teulades sí, ok, estem d'acord, en espais antropitzats també, però també veiem necessari que hi hagi grans instal·lacions de tamany mig també que s'hauran de fer a Catalunya sí o sí, que si no les fem ja, començant des del dia d'avui, ja estem perdent el temps, estem perdent velocitat en aquesta transició energètica que necessitem. I finalment, ja per acabar, les accions que comentàveu, les veig molt bé, o sigui, estem molt d'acord amb elles i moltes d'elles estan recollides en la PROENCAT, s'estan treballant en el PINECAT, que és el Pla d'Acció, que és el Pla Integrat d'Energia i Clima de Catalunya, el model aquest de comunitat ciutadana, generació en proximitat al consumidor, en la base estem d'acord. I he acabat. Moltes gràcies. Molt bé. Bé, bon dia. Jo sóc el Marc Serra, vinc en nom de la Diputació de Barcelona i volia també en primer lloc agrair-vos la feina, agrair-vos la contribució que heu fet amb aquest estudi. Jo, més enllà de les dades i les xifres concretes que situa l'estudi, crec que la principal contribució, almenys des de la perspectiva de la Diputació, és que no només posa en el centre la generació i els esforços que s'han de fer en l'àmbit de la generació, sinó que posa en el centre sobretot la demanda i la necessària reducció de la demanda energètica, i en aquest sentit podem afirmar avui, crec, que la societat civil un cop més va per davant de les institucions, forçant-nos, obligant-nos a vegades a afrontar debats que poden ser incòmodes, però que segur que ens ajuden a avançar com a país i com a societat. També volia posar en valor aquest paper que està fent la xarxa i el conjunt d'entitats que hi ha al voltant del seu ecosistema a l'hora de fer de bisagra entre el moviment ecologista, les institucions, el moviment de defensa del territori. Crec que és molt important, abans ho deia el Josep, també s'hi ha fet referir la Mònica, que en un context de polarització des de la societat civil es tingui aquesta actitud i es generin aquests espais de diàleg. És molt interessant tant la perspectiva dels escenaris amb aquesta mirada de reducció de demanda energètica com sobretot com arribem a ells. Les propostes concretes que poseu sobre la taula, que són propostes de transformació no només del model energètic, sinó diria són propostes de transformació del model econòmic i del model de país, per tant que tenen molt de calat. Jo només potser per aportar, ja que em toca avui representar allò públic, és si volem avançar cap a aquest model energètic, si volem transformar el model socioeconòmic, que abans s'hi referia també el company, és imprescindible que tinguem no només una societat civil organitzada, com és el vostre cas, sinó que també hi hagi un lideratge públic d'això, perquè serà impossible desenvolupar totes aquestes actuacions sense planificació, i la planificació només la tindrem, sobretot, diguem, des d'un paper d'allò públic. I si ens ho agafem des de la lògica de l'àmbit de treball de la Diputació de Barcelona, del món local, el que veiem és que, per posar alguns exemples, per incidir en la demanda dels consums energètics, treballar en l'àmbit del transport requereix una planificació d'allò públic per reduir la demanda del transport. Treballar en l'àmbit, per exemple, del consum residencial, del consum energètic residencial,
requereix uns esforços pel que fa a la rehabilitació d'habitatges majúsculs, que segurament que no s'estan tractant des de lo públic amb l'ambició que es necessita. Pel que fa pròpiament a la generació, crec que també està molt bé que el debat sigui, no es tracta, el canvi de model energètic no va només d'introduir renovables, sinó de com les introduïm i de quina manera, com avancem cap a una xarxa més distribuïda. Aquí molt d'acord també amb l'Arnau de la importància de la xarxa de distribució, d'avançar cap a petites i mitjanes instal·lacions. Nosaltres des de Diputació us poso 4 pinzellades de cosetes que estem fent i que crec que poden ser interessants a l'hora de situar aquest model i aquesta transformació. Una de les coses que fem com a Diputació és gestionar les bonificacions a l'IBI per l'autoconsum de fotovoltaica en habitatge i justament ens fèiem la pregunta de dir, ostres, aquesta que acaba sent la principal política de transició energètica que es fan els ajuntaments, perquè en termes econòmics és força rellevant, qui s'està beneficiant d'aquestes instal·lacions en habitatges a través de les bonificacions de l'IBI. Doncs bé, hem fet també un estudi que just presentàvem avui, ha estat una mala pata que haguem coincidit amb el dia a nivell comunicatiu, però el que veiem és que qui s'està beneficiant sobretot són rendes mitjanes i rendes altes, en habitatges unifamiliars, que acaben sent un impost que sol·liciten els propietaris, acaba sent la manera, jo crec que no per una mala fe, sinó per una pròpia dinàmica del propi procediment, el que acabes generant és no només que li pagues la inversió per instal·lar plaques solars en els habitatges unifamiliars de rendes mitges i altes, sinó que, a més, els generes unes condicions d'avantatge respecte a les classes populars en tant que tindran electricitat gratuïta els propers, o pràcticament gratuïta, els propers 20, 25, 30 anys, que és la vida útil d'unes plaques solars. És evident que hem de canviar moltes coses de com fem la política energètica des del món local i segur que en aquest àmbit de les bonificacions a l'IBI hi ha millores a introduir. Dir-vos, acabo potser amb això, és cert que els darrers anys hem vist un cert ralentiment de la transició energètica en el nostre país i diria que en l'entorn occidental, i ara tenim una nova oportunitat, tot i que és degut a una guerra terrible que està provocant molts morts i que està provocant molta destrucció, però és cert que amb l'increment de preus tant del petroli com del gas i en conseqüència de l'electricitat tenim una nova oportunitat perquè genera el propi mercat, genera nous incentius per avançar cap a la transició energètica. I aquí serà molt important que aprenguem dels errors que s'han comès en el passat, que realment hi hagi un lideratge públic, que realment hi hagi una visió compartida entre les institucions, entre la societat civil, els moviments socials, que permeti que els recursos que es destinen a la transició energètica puguin permetre'ns avançar cap a un model en el que no només hi hagi, com dèiem abans, introducció de renovables, sinó que aquestes puguin estar el més distribuïdes en el territori possible i sobretot que acabin tenint un impacte el més just possible perquè sigui la població, les classes treballadores, la població més vulnerabilitzada la que s'acabi beneficiant d'això. Si no, em temo que l'escenari al que anirem serà un escenari de creixent polarització, de negacionisme climàtic, alimentat moltes vegades per la pròpia població que acaba patint o que és més vulnerable a la crisi climàtica. Així que agrair-vos la vostra feina i mà estesa a seguir treballant junts. Gràcies. Molt bé, bon dia. Sergi Saladier, tècnic de l'Oficina Comarcal de Transició Energètica del Priorat, també professor associat al Departament de Geografia de la Rovira i Virgili, recercaire en temes de transició energètica, paisatge, planejament territorial i alguns barrets més que ara tampoc venen al cas. Donar una mica, primer de tot, gràcies per convidar-me aquí. Enhorabona per l'estudi. I dona la sensació d'estar una mena de tribunal de tesi, això, no? A més, el mail que vam veure ahir el Josep era veniu allà i opineu sobre el treball. Una mica la sensació que tinc és aquesta. Llavors, intentarem seguir una mica aquests cànons, si voleu, una mica acadèmics, i també jo crec que hi haurà diferents fórmules d'expressar al llarg de totes les intervencions aquestes crítiques, entenem que constructives, perquè ja ho he dit, això no és un punt final, sinó un punt de partida i, per tant, a més fa 30 minuts, 40, una hora que tenim aquest treball a les mans i el que hem pogut escoltar. Per tant, segurament serà una crítica no completa o no amb tots els paràmetres que hauríem de tindre. D'entrada m'ha agradat veure com, d'alguna manera, el plantejament general està alineat amb l'article 19 de la Llei de Canvi Climàtic, que es va aprovar al Parlament l'any 17,
que defineix un model desnuclearitzat, descarbonitzat, en la màxima extensió possible, i quan al model d'implantació d'aquestes tecnologies renovables elèctriques, sobretot aquestes, amb un model molt clar, que és un model distribuït, de proximitat, amb espais alterats i en mans de les comunitats locals amb tota la seva diversitat i diferents expressions que tingui aquest concepte, des de sectors productius, ciutadania a nivell individual, comunitats energètiques, institucions, etc. I que a la vegada jo crec que és un model aquest que vosaltres definiu aquí, inspirat en aquest, entenc, o que està alineat, com a mínim, sobre el paper, amb aquest article 19 de la Llei de Canvi Climàtic, amb el model alemany d'implantació de renovables, impulsat no per posicionaments radicals ni extremistes, que a vegades se diu, sinó per posicionaments socialdemòcrates de l'SPD, els Verds alemanys de fa 20-25 anys, amb el gran Hermann Scher, que va ser el pare, diguéssim, i suposo que moltes mares i molts pares també, però aquest va ser el més conegut, que va sentar les bases d'aquest model que encara perviu, malgrat la Merkel va estar 16 anys al govern i va intentar diluir-lo, però no el va poder matar perquè ja era molt popular quan va entrar al govern i no el podia desfer. Aquest model que fa que a dia d'avui, per exemple, Alemanya tingui més de 100.000 megawatts de fotovoltaica, un 72% de la potència instal·lada, d'aquesta potència instal·lada, està en instal·lacions de menys d'un megawatt. L'estat espanyol anem moltíssim enrere amb això, 30 i pico mil megawatts de fotovoltaica, i la seva immensa majoria és a terra i en mans de sectors, diguéssim, amb interessos lucratius, amb un model centralitzat, tota l'alta, grans distribucions, grans transports. Per tant, m'ha agradat veure això i, a més, també reflexat amb una cartografia, amb un exercici que segur que no és fàcil, per distribuir d'una forma molt més justa aquestes instal·lacions que dieu que serien necessàries a partir d'aquest escenari intermedi, que seria aquest lo clever. I que d'entrada, i amb les dades que sabem fins a dia d'avui del que s'està presentant a nivell del Pla Territorial d'Implantació de Renovables, doncs ja sembla molt més just el que s'està plantejant actualment en quant a la distribució de potència. I d'entrada, des d'aquest punt de vista, jo que vinc d'una comarca, jo soc del Baix Camp, teòricament, però ara estic treballant al Priorat, que han fet un exercici, tal com se reclamava a les oficines comarcals de transició energètica, és trobar aquests criteris de com s'haurien d'integrar les renovables a nivell comarcal, doncs s'ajusta o intenta plasmar justament aquest model d'una forma més aprofitada, més intensiu dels espais alterats, amb una solidaritat evident, i que, diguéssim, d'alguna manera no s'acaba d'ajustar amb aquests plantejaments que es fan ara a nivell del pla territorial. I m'agrada molt també aquesta manera que teniu, òbviament, venint de la xarxa per la sobirania energètica, no podia ser d'altra manera, de treballar les coses de baix a dalt, amb diàleg, de forma transversal, parlant amb molts actors diferents, que això és el Priorat el que hem fet, és anar a parlar amb tots els sectors productius, que n'hi ha pocs, perquè al final allí són 10.000 habitants, i acaba ràpid, amb els 23 ajuntaments, i arribar a un model, a un acord, a un consens. I això, clar, feu això a nivell de Catalunya, el Priorat és fàcil perquè som 10.000 habitants, però m'imagino, clar, 10.000 habitants deu ser el barri de Sants o segurament més. Bastant més. Bastant més. Vull dir que la complexitat, ja ho entenc, però el model, la via, el camí hauria de ser aquest, el consens, el diàleg, la participació i sobretot prendre les decisions de baix a dalt. I doncs una cosa que potser m'ha faltat veure aquí, però ja m'ho llegiré més atentament, és dels diferents escenaris que heu plantejat, a mi potser m'ha faltat veure en un, perquè tot això són escenaris desitjables, de coses que hauríem de fer, segons uns i altres, i uns són més suaus, els altres són més aprofundits, però no deixen de ser coses desitjables que se suposa que hauríem de fer la societat per no embrutar més el planeta, per fer una transició més justa, bla, bla, bla. I potser m'ha faltat veure un escenari que plantegi una realitat que ja s'està produint, que és l'escenari de crisi energètica. És a dir, això és el que se suposa que hauríem de fer amb les condicions actuals, però no sé si queda prou clar en aquest treball, ja m'ho llegiré més atentament, l'escenari en el qual ja estem immersos, que és quan el preu de l'energia convencional puja, convencional o no convencional, el que anomenem convencional, petroli i gas puja, l'economia baixa, per tant la demanda baixa i al final potser igual no és necessari tot això, ni tan sols el clever, és a dir, potser estirem encara en uns nivells molt més baixos de necessitats.
I això no és com un escenari hipotètic de treball, sinó que ja hi estem en aquest escenari. Ho dic perquè jo amb càlculs que estic fent he vist que, per exemple, alguns economistes diuen que el llindar de dolor de les societats, en quant al seu metabolisme, de poder continuar funcionant tal qual, està als $90 el barril de petroli. Per damunt d'aquest preu, les societats col·lapsen, i és el que vam veure l'any 2008, i encara hi som. Jo he calculat que a nivell de l'estat espanyol aquest llindar de dolor són els $70 el barril. I llavors, quan el preu del barril és superior als $70, d'una forma més o menys sostinguda, no que un dia pugi, sinó que es mantingui uns mesos, recessió al canto. Quan baixa per davall dels $70 el barril, torna a ativar l'economia. I això, quan anem mirant amb el comportament del consum elèctric, és claríssim. I això jo no sé si ho he vist o si heu fet aquesta anàlisi aquí, de dir, una cosa és el que hauríem de fer, però l'altra és, en aquest context, potser la caiguda en el consum, en la demanda, serà més alta i repercutirà en que també necessitarem generar menys. Per tant, també això és una cosa molt interessant. Jo no sé si és desitjable, no ho és, més, menys, però en tot cas jo penso que a nivell exploratori seria molt interessant estudiar això. I dic que això no és una utopia, una hipòtesi de treball, sinó que fins i tot les mateixes previsions de la Proencat o les mateixes previsions del PNIEC que plantegen uns creixements en el consum elèctric, atenent a l'electrificació de no sé quantes coses, etc., ja no s'està produint a dia d'avui. Si tu mires la projecció del PNIEC a l'any 30 o la Proencat a l'any 30, a l'any 25 estem consumint un 20% menys d'electricitat respecte al que s'hauria d'estar consumint a nivell del PNIEC i és un 23% en el cas de la Proencat. Vull dir, això ja hi som aquí, i llavors jo no sé si aquest treball ho reflexa prou i explora aquesta via, que jo crec que encara seria molt més dràstica o potser ens acostaríem a aquells escenaris de vida digna, d'una reducció molt més radical. Jo ho deixo aquí, això ho dic a bote pronto, a partir del que heu dit, del que jo sempre barrunto i del que he pogut copsar amb la presentació i reiterar aquesta felicitació a la feina feta i a continuar fent-la perquè això ja ho dic, és un punt de partida. Merci. Hola, bon dia. M'afegeixo a la felicitació d'en Sergi pel treball que heu fet, que és extraordinari. Jo soc Marta Ullic, de la IAE d'Insalvem l'Empordà. Nosaltres, com has comentat abans, hem estat en contacte moltes vegades, participem a molts dels vostres fòrums i creiem que aquest és el camí, el treball en xarxa de les diferents entitats que estem treballant en aquest tema. Aquí, com també deia en Sergi fa un moment, ens heu plantejat un escenari ideal. Jo crec que us puc explicar una mica el que passa sobre el terreny, o sigui, quina és la realitat. La realitat és que avui en dia tot això és molt bonic, però el que hi ha sobre la taula i amb el que ens hem d'enfrontar són projectes especulatius de grans corporacions que treuen subvencions de la Unió Europea, de l'estat espanyol, de la Generalitat, d'on sigui, i que moltes vegades no tenen en compte tots aquests factors que també heu explicat aquí. Llavors, aquí estem les entitats intentant lluitar, perquè és que estem lluitant contra aquestes imposicions que no són ni justes, ni distribuïdes, ni igualitàries i que moltes vegades estem absolutament indefensos davant d'això. Llavors, només per dir-vos algunes coses que nosaltres hem fet i estem fent, per exemple, tenim interposat un recurs al Tribunal Suprem d'Espanya, de l'estat espanyol, contra el POEM, el Pla d'Ordenació Marítima, que és un pla que desprotegeix una àrea que els científics, que estem treballant colze a colze amb els científics del CSIC, consideren crucial a la Mediterrània, que és l'àrea del Golf de Roses, que diuen que no es pot tocar perquè hi pot haver un desastre ecològic que pot acabar amb tota la pesca, no sols d'aquella zona, sinó de tota la costa catalana i potser més enllà, perquè és un viver. Ara seria molt llarg d'explicar, però vull dir que és un lloc crític que no s'entén que precisament ho vulguin posar allà. I això ha quedat traduït molt clar en un mapa que heu posat aquí, perquè el Clever, el que reflecteix amb aquell marron o verd fosc, no sé quin és, de l'Alt Empordà,
i que teniu explicat aquí, ara no sé quina pàgina és de l'informe, és que està previst, vull dir, vosaltres ho doneu per descomptat, no?, que s'instal·larà un parc eòlic marí gegantí a càrrec de les multinacionals de torn, aquí hi haurà d'haver les subhastes corresponents, el que sigui, però bueno, nosaltres això creiem que és absolutament discutible i absolutament innecessari. En escenaris futurs, com s'ha plantejat aquí, de decreixement, que és on hem d'anar, perquè no es pot continuar creixent infinitament en tots els aspectes, doncs considerar que hi han d'haver terres o mars de sacrifici, que al final som una mica tontos perquè ens acabarà perjudicant a tots, doncs nosaltres creiem que no té gaire sentit i lluitarem en contra d'això. Estem lluitant contra el PLEMCAT, que és un experiment que està fent la Generalitat amb diners de tots nosaltres, els contribuents, on ara en el pressupost actual que està pendent d'aprovar ja puja 120 milions d'euros, perquè clar, com que ja van tard, doncs les subvencions europees s'han perdut, ja ha passat de 80 a 120, que ho paguem entre tots, que haurien de pagar les empreses inversores, no nosaltres. Ens diuen, és un estudi científic. No, això haurien de pagar-ho si ho volen fer les empreses, si volen fer un estudi, que el facin, però no en tenen per què fer-nos-ho pagar nosaltres. Llavors estem lluitant contra això, estem lluitant contra el POEM. Ara us vull anunciar que el dia 25 d'abril, també en col·laboració amb la xarxa per a la transició energètica justa, que aquí tenim el company Jaume Darner que parlarà ara, estem preparant un acte a Torroella de Montgrí on parlarem dels reptes de la implantació de la transició energètica a Catalunya, o sigui, concretament del Pla Ter, és que al final ja... que el Pla Ter nosaltres tenim moltíssimes reticències i el que volem fer és donar molt de coneixement sobre el tema perquè hi ha molt desconeixement. Estem intentant donar molta informació a tots els ajuntaments perquè els ajuntaments estan preocupadíssims amb tot aquest tema i que al final estem treballant pel mateix que vosaltres, per una transició que sigui justa i necessària, no? Perquè és que per què volem generar tanta energia? Per convertir-nos en una colònia energètica d'Europa? Per què ha de ser el Barmar? Per què el volen aquest canal d'hidrogen que volen fer cap a Europa? Doncs perquè aquí sobrarà energia i ja es veu amb les implantacions de grans projectes que volen fer. Llavors s'ha d'anar a el que esteu plantejant vosaltres, a projectes distribuïts, autogestionats, i que siguin democràtics i que no siguin per l'enriquiment de les 4 multinacionals de sempre que tant els hi fa la transició energètica com la sostenibilitat, com el medi ambient, com allò que van perdre ahir. L'únic que volen és generar beneficis. Esteu tots convidats el 25 d'abril a l'Espai Ter de Torroella. Bon dia, soc Jaume Darner, de la xarxa per la transició energètica justa. I, a part de felicitar-vos pel treball, que està molt bé, sembla molt complet, l'acabo de descobrir ara, o sigui, hauré de mirar, però crec que està bé. I estic totalment d'acord amb el concepte que heu expressat de sobirania energètica. L'administració fa bastant de temps que ens està venent que sobirania energètica és equivalent a autosuficiència energètica. I són conceptes totalment separats. Sobirania, com bé heu dit, és el dret a decidir què fem amb l'energia, si la comprem, la fabriquem o el que sigui. Mentre que autosuficiència és el concepte de generar l'energia de manera local. A veure, de l'autosuficiència és una mica un tema espinós, perquè no podem oblidar que si podem ser autosuficients, a quin cost? Quan ens costarà el quilowatt d'aquesta energia que autogenerem? Quan al voltant tindrem energies a meitat de preu i, clar, és un concepte que o fem molt barat o ens irà malament. Tenim al costat, tenim Aragó amb una quantitat d'energia allà pràcticament gratuïta que ens vindrà cap aquí, tenim França que està desenvolupant tot un sistema de nuclears que abaratiran l'energia. I llavors, què hem de fer aquí? Posar aranzels a l'energia que ens vingui de fora, com fa el Trump?
O sigui, són coses que s'han d'estudiar i no hem d'anar només tancant els ulls i dir, no, hem de ser autosuficients, tot ho fem aquí dins, el nostre concepte. Hauríem de pensar una mica més en global, és la meva opinió. A part d'això, trobo també que parlem de generació distribuïda, o sigui, però algú ha tingut en compte la generació propera en els llocs de consum? Perquè el que estem plantejant és posar també, sobretot per part de l'administració, estem plantejant fer grans generadors relativament lluny dels punts de consum. No oblidem que el 50% o més de l'energia es consumeix a l'àrea metropolitana. O sigui, llavors, allà on hauríem de posar els generadors és aquí. Per exemple, un parc eòlic aquí davant del port. O sigui, evidentment no hi ha recurs eòlic per fer-ho, però bueno, és una manera de treballar, de dir-ho, no? O sigui, no es considera en cap dels plans que he vist el concepte que ja ve del 2009, de la directiva europea que va sortir el 2009, que diu que l'energia té que ser descentralitzada, distribuïda, democràtica, però propera als llocs de consum. I això no s'està respectant en cap dels projectes que he vist. A part d'això, el projecte està molt bé, es basa molt en la PROENCAT. PROENCAT, en el meu mode de veure, té diverses coses. Per una banda, és un estudi que es va publicar el 2017 amb dades del 2016 i enrere. Això provoca que amb tecnologia quedi una mica obsoleta. O sigui, què fa la PROENCAT? Agafa l'estat tecnològic de la generació energètica del 2016 i considera que allò és el que tindrem fins al 2050. O sigui, els mateixos paràmetres, tot exactament igual. I a partir d'aquí fa una sèrie de càlculs de quina potència necessitarem, quant de territori hem de fer servir per implementar aquesta potència, etc. És potser un tema una mica tècnic, però jo entenc que una perspectiva a llarg termini de primera quina energia consumirem, que per cert 8 anys després de la PROENCAT ja no s'està complint. O sigui, anem bastant per sota de la perspectiva que hauríem de dir només en 8 anys. O sigui, ja envelleix molt malament la PROENCAT. I d'altra banda és que no considera els avenços tecnològics que pugui haver en aquest temps. A part d'això, hi ha un error de concepte gran i és que en la PROENCAT s'afirma que l'eòlica marina a Catalunya, que només es pot instal·lar al polígon l'EVA 1 al Golf de Roses, d'allà en trauran 3.500 megawatts. Qualsevol que entengui alguna cosa de física, de dinàmica de fluids i de física de l'atmosfera, sap que en una superfície determinada té un límit la potència que es pot extreure. I en el concret, a la l'EVA 1, són 1.800 megawatts, no 3.500. Llavors, tot això descol·loca una mica la prospecció de l'energia. Però a part d'això, entenc que el que seria urgent de fer per part de l'administració seria una revisió de la PROENCAT modernitzant els conceptes. I sobre això comencem a treballar de fer un pla de generació d'energia, de distribució. Estic molt d'acord amb el decreixement que s'ha de fer, això hi és, ja el tenim en part, el consum està baixant cada any, baixa entre un 1 i un 2% anual, segons Red Elèctrica, amb la qual ens estem situant per aquí. Per altra banda, previsions que fa la PROENCAT, que sobretot el parc automòbil elèctric és un tema que no s'està desenvolupant, estem en un atzucac terrible, o sigui, els fabricants no volen construir vehicles perquè no hi ha punts de recàrrega, en ciutats com ara Barcelona haurien d'emplenar tots els carrers de punts de càrrega, el qual és pràcticament inviable, o trobar un altre sistema. I a la indústria, el problema, al meu entendre, a la indústria no s'està electrificant el que s'hauria d'electrificar perquè la indústria no té un incentiu per fer-ho. Si l'energia elèctrica tingués un preu adequat i els combustibles, sobretot el gas, que és el que fa servir més la indústria, fos més car o tingués un gravamen, la indústria tindria un incentiu per electrificar-se, però amb l'equilibri de preus que hi ha avui en dia, qualsevol industrial dirà no, jo per què haig de fer una inversió electrificant i no hi guanyo més, tinc el mateix benefici.
fi, no sé, podríem estar aquí hores parlant, ho deixo aquí i deixo... ¿Sí? Bueno, mi nombre es Fernando, pero soy el topo de Ecologista en Acción. Bueno, primero quería felicitarlo, me parece muy bueno el estudio, aunque solo el entrar en el tema es importante. Lógicamente no he tenido tiempo de profundizar sobre él, pero bueno, me surgen algunas dudas y algunas observaciones. Una de las dudas es que se habló, según deduje, se hablaba mucho de electricidad, pero no todo, o sea, no toda la energía es electricidad, ni todos los sectores son electrificables. Entonces no sé cómo se puede entrar a resolver el resto. Otra cosa es que si se tiene en cuenta que las renovables son muy dependientes del extractivismo fósil a todo nivel, incluido la energía. La obsolescencia, que no me acuerdo quién fue que mencionó, de 30 años, y antes de los 30 años va a haber reparaciones que también hay que considerarlas. Somos un gran digestor de energía y de materiales, y no sé también si se puede contemplar o cómo se puede intentar ensamblar las dos versiones para llegar a un análisis un poco más certero. Lo del 45% me parece perfecto, no creo que se pueda hacer dentro de las instituciones, pero me parece perfecto. No es una cuestión ideológica, es que nos va a marcar incluso mayor, lo va a marcar los límites planetarios a todo nivel, ya lo está marcando. Un problema que me surge, que no vi que se contemple, no he visto así, sigo insistiendo que igual me voy del plato porque no he leído el informe. Son la proliferación que está surgiendo de centros de datos y su gran consumo de energía y agua, entre otras cosas, porque esa nube no es nube, es un engendro ahí de materiales muy trabajados. Después me gustó la mención de reducir el trabajo, pero también hay que repartirlo. Supongo que lo sabéis muy bien, el 61% del trabajo está no en la producción, sino en los cuidados y la reproducción, ¿no? O sea, que habría que incidir mucho en que hay que repartir ese trabajo. También ver lo de la vivienda, porque el transporte muchas veces está ligado a la vivienda y cada vez más con esta gentrificación bestial que se está dando sobre todo, en principio en las grandes ciudades, pero se está dando prácticamente en todo Cataluña. Y hay dos cosas que me tocaron. Una es que se hable de vulnerabilidad. Yo soy muy partidario de utilizar eso, de que son familias vulnerabilizadas, no vulnerables, porque es el sistema el que la coloca en esa posición y no que es por gracia divina. Y la otra, el tocar el tema de la movilidad y accesibilidad y no solamente transporte, ¿no? Cómo podemos llegar, y eso influiría desde mi punto de vista bastante en la reducción del gasto energético. Y por último, para terminar, es que el tema dice 2050, con la que está cayendo y con el señor Naranja de allá me parece muy optimista tener un horizonte tan largo. Nada más, gracias. Hola. Bueno, com sabeu, és l'hora que havíem previst per acabar. Ens sap greu perquè realment sempre hi ha una gran dificultat en cenyir-nos els temps i ser concises. M'imagino que hi ha gent que ha d'agafar transports i mobilitzar-se, però si ens permeteu, qui vulgui quedar-se, poder obrir al públic a 2-3 intervencions màxim i que puguem estar aquí 10 minuts més i que no només hagin parlat les de la fila 0, nosaltres estem obertes. I qui hagi de marxar ara mateix també ho entenem. Però ens donem aquest marge de 10 minutets per un parell d'intervencions que no siguin de les primeres que estàveu aquí. Veig aquí darrere una paraula. Carles, oi? Bon dia. L'estudi l'acabem de rebre i, per tant, ja l'analitzarem a fons.
De totes maneres, jo volia fer una observació que em sembla important. El nostre col·lectiu, i una persona concreta que és Eduard Forró, va fer l'any 2016, o sigui que ara ja fa 10 anys, un primer estudi precisament en la mateixa línia aquesta, però jo diria molt més complet, perquè recollia els temes energètics no elèctrics i després també analitzava sector per sector com es podia resoldre molts aspectes. Per exemple, temes d'emmagatzematge, el tema de l'hidrogen, funcions, pot ser que s'hagin de modificar, però a mi em sap greu que ni tan sols se citen en les referències de darrere. I jo penso que és una llàstima perquè hi ha moltes coses que podrien afegir-se aquí o fins i tot podrien ampliar el tema. Per tant, jo una mica el que dic és això. Jo penso que hi ha una llàstima aquí, que jo em sento poc representat en aquest estudi, precisament per això, encara que hagués estat una crítica, perquè em sembla que 10 anys també han passat i també hi ha coses que s'han modificat i, per tant, dignes de crítica. Però és que és un estudi molt ben fet, diguem-ne, o sigui, molt a l'arrel dels problemes, a l'arrel de totes les tecnologies i a l'arrel d'intentar resoldre els temes. Que és més està publicat, és un llibre que està publicat a l'editorial Octaedro, es diu Catalunya, aproximació a un model energètic sostenible. Bé, això per un costat volia comentar-ho. Ens estudiarem de totes maneres aquest treball, però tinc una mica la impressió que diguem-ne, hi ha hipòtesis més dures o menys dures, però que s'assembla al PROENCAT, que precisament nosaltres havíem fet una crítica en el PROENCAT en el sentit aquest, per exemple, no s'estudia l'emmagatzematge. Com es fa, diguem-ne, la resolució, diguem-ne, dels desequilibris estacionals? Com es fa el desequilibris dia-nit, més o menys, però tampoc, etc. Com es fa el transport, com la indústria molt absorbora d'energia. Què hem de fer? Jo crec que hem de fer una crítica, però alhora també necessitarem algunes indústries. Per exemple, tota la metal·lúrgica és duríssima en quant a absorció d'energia. Bé, això seria una mica, diguem-ne, una certa crítica en l'estudi que heu fet. I per l'altre cantó també volia dir que l'exposició que has fet tu, Mònica Guiteras, al final jo me l'he sentida molt inclusiva, molt, diguem-ne, en aquest sentit que em sembla que ens agafa a tots i en totes les tecnologies i en totes les problemàtiques. Gràcies. Doncs veig aquí el company amb ulleres, sí. No em sé el teu nom. Gràcies. Alyosha Slamershak, Recerca i de Creixement, Research and Degrowth International. Més que una pregunta, tinc un parell de comentaris molt breument, però crec que el tema de creixement i tema de, quan parlem d'un número concret com 45%, incomoda molta gent. I crec que una herramienta per comunicació que podríeu fer servir per millorar-lo una mica és introduir el tema de desigualtat, perquè l'energia està distribuïda, consumida molt més desigual inclús que les rentes, que els ingressos de la gent. I els nostres estudis el que demostren és que si tenim una reducció de desigualtat significativa, el que podem aconseguir és, tot i que reduïm el consum a 40 o 50%, podrem pujar el consum per les rentes baixes fins a quinto decil, o sigui, per 50% de la població, i després tenim una població entremig que està fins a 70-80%, que més o menys es queda al mateix nivell que ara, i després el que s'ha de baixar és bàsicament el consum desproporcional, molt malbaratament per les rentes mig altes i altes. I només amb això, per introduir una perspectiva de classe social i perquè es posem al costat de les rentes baixes, decim que aquesta proposta no reduirà el consum per la gent que està més vulnerable, ja crec que tenim molt més potencial de comunicar-lo efectivament. I la segona cosa és que també, quan parlem d'energia, crec que el problema és que ningú de nosaltres no està consumint energia directament. El que estem consumint, el que estem fent servir són serveis energètics. I clar, amb canvis de modalitats, tecnologies, podem fer servir molt més energia amb el mateix volum, amb la mateixa quantitat de serveis energètics. Així que si introduïm aquesta perspectiva, què passa amb els serveis energètics i no amb l'energia com tal, perquè ningú s'està consumint, menjant energia,
crec que també podem explicar millor que aquesta reducció no és tan brutal, no té tanta repercussió com sembla. I l'altra cosa, crec que és com un elephant in the room, una mica, és el tema d'intel·ligència artificial, que em sembla que no està figurant aquí en aquest estudi, i m'agradaria més que tenir la meva opinió, fer com una crida, perquè no sé com ubicar-me amb aquest tema i com explicar-lo què fem quan comuniquem descreixement amb el tema de AI, perquè bàsicament el IEA, International Energy Agency, té previsions que només aquest sector pujarà la demanda d'energia 10% fins al 2040. És un sector amb una tendència creixentista més brutal de tots els sectors. Com figura aquest sector en aquest escenari? Jo entenc que som més o menys en la posició ludista, que volem una mica reduir l'impacte i reduir el rol d'aquest sector, però com comunicar-lo, com ens ubiquem en aquest context polític actual per resoldre aquest tema i com comparar aquest creixement de tecnologies com intel·ligència artificial, perquè només aquesta tecnologia pot fer les propostes com aquesta completament irrelevant si no sabem com enfrontar-la. Moltes gràcies per la vostra feina, ho agraeixo molt. Gràcies. Bé, doncs, contesto molt ràpid, tot i que jo no soc pas l'autora, però les limitacions que ja hem mencionat fan que, òbviament, segurament, ens hem passat per alt o oblidat estudis importantíssims. També sé que hi ha estudis d'Ecologistes en Acció, de Greenpeace, sobre la implantació de renovables. Nosaltres hem intentat fer quelcom que estigués en una esfera comparable a la PROENCAT, perquè volem fer incidència sobre aquesta qüestió i això fa que no sigui comparable amb altres coses i que no estiguem incloent tot el que no és elèctric. Per tant, som totalment conscients d'allà on no arriba l'estudi, però és que l'hem fet per això. L'hem fet per nodrir el debat sobre la implantació de renovables a Catalunya, perquè pensem que és urgent i perquè pensem que cal que puguem tenir aquesta conversa profunda i, com hem dit, segurament que no serà fàcil, però aquesta és com la nostra humil aportació i esperem que altres plataformes, institucions s'animin a fer altres estudis i aproximacions que sí que inclouen tot el que ens hem deixat. Així que jo només ens emplaço a altres espais de diàleg, a altres reunions on puguem incidir i escoltar, i nosaltres seguirem fent una mena de gira de presentació d'aquest estudi arreu del territori, així que podeu trucar-nos, convocar-nos i allà hi serem. Moltes gràcies i seguim conversant. Perdoneu, abans d'acabar m'agradaria agrair també a la lleialtat i al company tècnic que està aquí tota l'estona i a vegades és una figura invisible la seva acollida. Una cosa, abans d'acabar, un minut, dir-vos que abans d'ahir va ser 8 de març i aquesta sala ha demostrat que l'energia queda molt per fer. O sigui, que busquem espais més diversos, amb més dones que parlin d'energia, que és un esforç que també hem fet des d'aquí, que crec que encara queda una mica per fer. Gràcies.